Confús. Complicat. Complicat. Incert. Complicat. Molt negre. Tots estem una mica preocupats. Molt malament perquè no veig una sortida. Preocupada, és la preocupació de no saber. Impotent, que no pots fer res. Angoixa perquè hi ha inseguretat i no saps si acabaràs trobant treball per molt ben informat que estiguis. Com és tan angoixant, ja ni penso. No m'angoixa, en part m'il·lusiona, però quan veus la situació que hi ha ara, dius, hòsties, que potser jo el que vull fer no ho aconseguiré. Molt estressada perquè no veig a què em dedicaré. Sí que frustra veure companys teus que són, doncs, van més avançats en els estudis, que veuen que no poden treballar del que els interessa i del que han estudiat. Doncs seguir estudiant. Pues seguir estudiant. La possibilitat és la de marxar a l'estranger. Marxar a l'estranger. Alemanya, segurament, o Estats Units. A França o Anglaterra. Si pot ser Estats Units. A Europa, o si no Canadà, Austràlia, o on sigui benvinguda. Donat els temps que estem corrent, sí. No hi hagués més remei i necessités diners ara mateix sí o sí, no hi hauria cap més remei. En principi sí, perquè anar agafant experiència i tal, doncs ja m'aniria bé. Jo me seguiria formant fins a trobar alguna cosa que m'agradi més o correspongui. Per començar, val la pena ni que sigui treballar de qualsevol cosa, és profitós, després ja veuríem el que Jo crec que si marxes i a més ja t'independitzes dels teus pares i tot, necessites treballar. Llavors acceptes el que sigui i buscar alguna cosa teu. Sens dubte, més que res, perquè crec que no ens podem permetre segons quins luxes a dia d'avui.